Hola xerits, avui us vull ensenyar casa meva. Com alguns ja sabeu, em vaig mudar a Miami fa uns mesos des del nord i aquí estic gaudint del bon clima en ple hivern. Aquesta és la casa que ens vam comprar, aquesta és la casa que vam reformar, és una casa dels anys 70 del segle passat i tot l'estil que hem volgut fer és d'aquella època. Anem-hi i us ensenyo. Endavant! Com podeu veure, és una casa amb concepte obert que s'estila molt aquí als Estats Units. Dona molta amplitud, dona molta llum i la veritat és que estem molt contents dels resultats. Bé, deixeu-me ensenyar-vos. Cap a aquest costat de la casa tenim el garatge. Si entrem des del garatge, el primer que trobem és un bany. Aquest bany no hi era abans, la cuina començava aquí. Nosaltres hem fet el bany, hem fet un armari aquí i hem començat la cuina una miqueta més cap a dins. Deixeu-me que us ensenyi el bany. És un bany que hem fet amb rajoles de marbre i també amb detalls daurats que s'estilaven molt als anys 70. Si sortim del bany, ens trobem amb l'armari que tenim a l'entrada per aquest cantó de la casa i ja entrem a la cuina. Com us he dit abans, la cuina començava allà. Abans hi havia una paret aquí i només hi havia una petita entrada per entrar a la cuina. Ara tenim la cuina ben oberta i amb detalls dels anys 70, com pot ser els tiradors dels mobles, les llums. Mireu aquest detall. Esmorzem? Us està agradant aquest vídeo? Doncs poseu un m'agrada i subscriviu-vos al canal, si us plau, però encara hi ha més. Vam canviar el terra de la casa per unes rajoles ben grosses de color gris. Com podeu veure, el sostre és molt alt. A partir d'aquí és on tenim les habitacions. En total aquesta casa té 4 habitacions, una d'elles l'hem fet l'estudi. Té 2 banys més, a part del que us he mostrat abans. Anem cap al pati. Totes les plantes del jardí són noves, volíem posar plantes que creixin per poder tenir privacitat dels veïns.
Bé, i aquí tenim el campió de la casa. Aquí tenim un petit lloc on podem fer alguns berenars. En el futur volem fer una cuina aquí fora. L'últim que hem plantat han sigut 3 arbres que ens donaran fruits, llimes, albocats i mangos. Aquests arbres són enans, no creixeran gaire i podrem gaudir de bona fruita. Bé, aquesta és la casa com és ara, però us agradaria veure com era abans? Us passo unes fotos de l'abans i el després. Però quedeu-vos fins al final que el Murri torna a sortir. Gerits, us ha agradat el vídeo? Si us plau, poseu un m'agrada, subscriviu-vos al meu canal i comentaris sempre són benvinguts. Gràcies. Adéu.